Benvinguts, benvingudes a la tercera sessió de la Xarxa Territorial de Cultura Digital. Comencem aquesta tercera sessió a partir de una miqueta tot... Benvinguts, benvingudes a la tercera sessió de la Xarxa Territorial de Cultura Digital. Perdoneu, és un lapsus que hem tingut que no estava previst. Doncs bé, com deia, és aquesta tercera sessió de les 5 que tenim. Enguany el que farem serà parlar del que és l'estratègia digital de centre. El que farem al llarg d'aquesta sessió d'una hora i mitja és una presentació d'aquest concepte d'estratègia digital docent que l'hem anat escoltant però encara no sabem ben bé què és el que significa. Ens ho explicaran en primer lloc, la Roser Cussó, que és la cap de l'àrea de Cultura Digital. Després parlarà el Jaume Feliu i la Marta Domínguez. I a continuació, quan ells ja hagin fet aquesta presentació del que és aquest concepte, també tindrem la intervenció de tres escoles. Per tant, crec que pot ser un bon moment per començar a conèixer què és l'estratègia digital. A més, ens acompanya la Eva Colldeform, que és la intèrpret de signes, que també ens va acompanyar a la primera sessió. Sense més preàmbuls, comencem amb la Roser Cussó, cap de l'àrea de Cultura Digital. Benvinguda, Roser. Gràcies, Tona. I benvinguts a tots i a totes d'aquesta tercera sessió de la Xarxa Territorial de Cultura Digital, que esperem que sigui molt profitosa per tots vosaltres. I com deia la Tona, avui el tema que tractarem i que començarem per explicar, a donar voltes, a debatre, per començar a fer bullir l'olla, és el tema de l'estratègia digital de centre. Com ja sabeu, dins del Pla d'Educació Digital de Catalunya es defineix l'estratègia digital com les línies del centre que es planteja per aconseguir l'assoliment de la competència digital dels alumnes, i aquestes línies impliquen una organització de centre, impliquen una organització de les matèries, implica arribar a acords amb l'equip docent, implica saber què és el que necessita el centre, implica una reflexió, un diàleg, una diagnosi, un començar a treballar tots en conjunt. Perquè l'estratègia digital no és res més que el resultat de posar-nos d'acord tot el centre en com volem treballar digitalment. Ara que estem fent l'esforç de dotar els centres amb els equips per als docents i amb els equips per als alumnes, que mica en mica anem fent-ho arribar als centres, amb tota la problemàtica que tenim de centres que estan amb alumnes confinats o problemes de subministrament d'equips perquè ens van arribant tal com els van produint, i això també ens fa alentir, la logística, etcètera. Però ara, en aquests moments en què aconseguirem que tots els docents d'aquest curs i molts alumnes, des de tercer de l'ESO fins endavant, tinguin aquest ordinador al seu servei, és el moment de treure suc i de començar a pensar com volem treballar digitalment en el centre. Fins ara es parlàvem del Pla TAC de centre. Molts de vosaltres teniu el vostre Pla TAC, o heu pensat o heu començat a treballar amb el Pla TAC de centre. Teníem una aplicació que us ajudava a fer aquest Pla TAC. I ara estem de cop i volta canviant i dient, doncs no, ara no és Pla TAC, ara és l'estratègia digital de centre. I això per què? No són d'aquestes manies que canviem el nom i així fem coses noves. Amb aquest canvi el que volem és reflectir que totes aquelles decisions que pren el centre al voltant de com introduir i com treballar amb les tecnologies digitals en el seu dia a dia, en el seu entorn virtual d'aprenentatge, si té una pàgina web i
de servir, si vol fer cursos d'alfabetització de les famílies. Totes aquestes estratègies que lliguen el treball digital en el centre porten associades una diagnosi, uns acords, que tota la comunitat educativa pugui dir-hi la seva, no només els docents, també els alumnes, les famílies. I tot això és el que serà l'estratègia digital de Sera, en substitució del pla TAC de centre. Des del departament s'ha començat a elaborar un document per ajudar els centres a poder plantejar-se aquesta estratègia digital, definir què volem dir quan parlem d'estratègia digital, però lligat també amb aquesta estratègia digital sorgeixen una sèrie de figures que també seran molt importants en els centres i que haurem d'anar treballant al llarg de tot aquest curs, com són qui és la coordinadora digital i quines són les tasques de la comissió d'estratègia digital centre o el que dèiem abans, comissió TAC. Aquests documents en el marc de l'estratègia digital de centre són dos documents que s'estan elaborant, perdoneu, trec la càmera perquè tinc una connexió molt dolenta i potser sense la càmera anirà millor. El que us estava comentant és que aquests documents de l'estratègia digital de centre lligats a l'estratègia digital de la comissió i de la comissió estratègica i del coordinador digital, estem elaborant-los en grups de treball on els diferents centres també estan proporcionant la seva visió, la seva planificació, ens estan ajudant perquè realment sou els centres, la gent que esteu al dia a dia a les aules, els que veieu quines són les necessitats i com podem tirar endavant aquests documents perquè siguin els més útils possibles per a tots els centres. Res més, us passo a presentar les dues persones que portaran aquesta sessió, fonamentalment, que són en Jaume Feliu i la Marta Domínguez, tècnics de l'àrea de cultura digital. I desitjar-vos que sigui molt, molt, molt profitosa aquesta jornada, aquestes dues horetes. Estarem al darrere del canal de YouTube amb les vostres consultes, intentant respondre el més possible, si no, recollint les vostres aportacions. Jaume, el micròfon, Jaume. Abans de començar ni a dir-vos hola, vale? Ja que ara comencem la part més formativa, voldríem presentar-vos aquesta diapositiva que teniu aquí per fer la presentació una mica interactiva. Veieu que posa una adreça dalt que posa joinpd.com, i quan entreu en aquesta adreça us demanarà un codi, que és aquest, el MVXNN. Llavors, podeu entrar aquí i algunes de les diapositives, no totes, però algunes, hem fet un parell de diapositives, seran interactives i us demanarem la vostra opinió. I així veiem una mica, que copsem una mica què en penseu o com esteu en algunes de les qüestions que tractarem. Recollint el que ens deia la Roser, us he fet una mica la visió general d'on s'emmarca aquesta estratègia digital de centre. Vale. Nosaltres intentarem aterrar una mica més i explicar algunes coses, sobretot no tant de l'estratègia, que és un document que encara no ha sortit, com deia la Roser, ja sortirà, sinó una mica la filosofia que hi ha i com això ens impactarà en els centres. En aquests moments ja tenim força gent connectada. El codi seguirà sortint, per tant, segueixo endavant. Veieu, a dalt continua sortint el codi. Per tant, si algú encara no ha entrat, doncs ho podrà fer, no passa res. I l'adreça, recordeu que és aquest joinpd.com, que el podem posar, si ho vol posar en el xat, i si no, tant surt aquí sobreimpressionat, com veieu a l'esquerra, joinpd.com. I així podem entrar. Bé, el títol de la nostra presentació és Observació i anàlisi metodològica de la competència digital. Per tant, això ens afecta a equips directius, claríssimament, ens afecta a centres sencers, però també ens afecta clarament a professorat.
jo com a professorat, la meva competència digital la puc mirar, puc analitzar-me, una mica és el que anirà la xerrada d'avui, no? I sense entrar massa més detall, volíem fer la pregunta primera. I aquí teniu la primera pregunta que teniu en el Pierre Deck. En els que ho feu, això ho podeu fer amb mòbil o ho podeu fer amb ordinador o amb tablet, podeu connectar-vos com vulgueu en aquest en el PD, el GPD. I si ho feu amb tauleta, doncs veureu que us apareix una opció a baix de la dreta que diu per respondre i llavors podreu moure un punt groc cap a la zona que vulgueu. Aquesta és la idea, que us col·loqueu on us poseu vosaltres amb la pregunta que fem. Diu, sobre la competència digital docent, en quin punt et situes? Vale? Hem fet servir la nomenclatura que es fa servir amb les rúbriques. Et situes a la banda d'expert, et situes a la banda d'avançat, d'aprenent novell. Sabeu que totes les rúbriques que, de competència que fa el departament fa servir aquests quatre nivells. Llavors, tu, si t'haguessis de valorar una mica, pensa una mica, reflexiona i dius, tu on estàs? De la competència, què et consideres? Consideres un novell i, pobre, encara comences? O ja ets un superexpert que domines tota aquesta competència, no? Volíem que us situéssiu una mica, ja sigui en mòbil, ja veig que hi ha 240 i alguna respostes, que són moltes. Anem a veure on esteu, anem a veure les respostes. Si mireu la nostra pantalla que estem compartint, veureu les respostes. Si mireu la del Pierre Deck, evidentment, sabeu per contestar vosaltres. A veure on estem, a veure quina audiència tenim, no? Volto les respostes. Aquí, perdoneu, que les he tretes, que sou tanta gent que va una mica lent. Fixeu-vos que, bueno, encara esteu molt acabant de moure's, eh? La majoria que tenim aquí us situeu entre aprenent, avançat i expert. Està molt bé. Algun novell tenim, fixeu-vos que hi ha alguns que estan en el novell. La majoria us considereu aprenent, avançat i expert. I està molt bé. De fet, jo si m'haguessin fet aquesta pregunta, no hagués sigut on posar-me. De fet, jo seria d'aquests que estaria movent ara, perquè diria exactament on et col·loques, no? Perquè, clar, competència del docent, de què m'estàs parlant? Si faig les eines? Si sóc un crac metodològicament? Sí. I llavors, justament d'això volem parlar una mica, no? La Marta, que no ha dit res encara, Marta, que també està aquí, estarem tots dos fent la xerrada i li passo la paraula amb ella. Bon vespre a tots. Doncs posem els peus a terra ja i concretem quins seran els objectius de la sessió d'avui, d'aquesta presentació, d'aquesta exposició que farem el Jaume Feliu i jo. Els objectius de la sessió, com podem veure aquí la presentació, seria presentar l'estratègia digital de centre, aquest nou document, aquest nou full de ruta, exposar les parts principals d'aquesta estratègia digital de centre, veure quines diferències té amb el PLATAC, relacionar l'estratègia digital de centre amb la competència digital docent, conèixer com s'estructura la competència digital docent i donar orientacions per a fer una autodiagnosi d'aquesta competència digital docent, o sigui, nosaltres on som. També parlarem de l'aspecte de la diagnosi dintre de l'estratègia digital de centre. I en darrer lloc, doncs, anar aprenent mentre treballem, conèixer aquestes eines interactives que estem utilitzant, el Pierre Deck i el Flipgrid, que utilitzarem en una activitat del final de la sessió. Molt bé, doncs, us hem projectat aquesta imatge. Per què hi ha aquesta imatge? Doncs, per començar a parlar de l'estratègia digital de centre, ens hem preguntat on som. Cap a on va el nostre centre en termes de tecnologia digital i cap a on anem nosaltres en termes de tecnologia digital. Estem avançant? Estem avançant individualment? O només estem seguint una inèrcia? I més ara, en la situació de pandèmia. Anem en línia recta? Sabem on anem? O realment, com aquí la imatge, hi ha una corba i no sabem què ens trobarem al darrere? Què hi ha al final d'aquesta línia? L'alumnat està assolint les competències digitals i el professorat està avançant en la seva competència digital i quina és? D'altra banda, com estem gestionant l'educació en línia durant el confinament? La tecnologia canvia molt ràpidament i certament ens pot arrossegar i podem anar una mica doncs, a remolc d'aquests canvis. Podem incorporar canvis que no havíem desitjat i d'altra banda, podem perdre doncs, moltes oportunitats de millora. És per totes aquestes raons, per poder decidir cap a on anem i no deixar-nos portar per la inèrcia del moment,
per la qual cosa necessitem una estratègia digital de centre, en la que concretem sobretot on som a nivell de centre, a nivell de docents, com volem ser i a quin ritme volem anar en relació a les tecnologies digitals. És una imatge per mi inquietant. Fixeu-vos que la sensació d'anar molt ràpid, que és una mica el dia a dia que ens passa en el centre i la tecnologia. Tot va molt ràpid i depèn de com dius, ostres, no sé si sóc jo que ho estic governant o és l'entorn que m'està governant a mi, no? Tenim clar, això sí, o almenys volem tenir clar, quin és el nostre objectiu primer, i fet el principal objectiu. És a dir, està molt bé fer una estratègia de centre, està molt bé pensar no sé què, cap on anem al centre, que si tablets, que si no sé què, que si filtre learning, que si educació híbrida, però el que no volem perdre de cap manera és l'objectiu nostre. I llavors, amb aquesta imatge us ho volíem una mica de posar. El centre sempre, i ho tenim molt clar, és la competència de l'alumne. En el cas que estem parlant, evidentment, de temes digitals, és la competència digital de l'alumne. I aquest ha de ser el nostre focus. Llavors, tot el que puguem fer, tota aquesta inèstia que ens porta, si hi ha curva, si no hi ha curva, si el que vulguem, és per aconseguir, sobretot, que aquest alumne sigui competent digitalment. Tots sabem com està el món avui dia. És bastant impensable que algun... pot passar, però, evidentment, és bastant desaconsellable que algun alumne sortís d'un centre sense tenir aquesta competència digital. El món avui dia és digital, sí o sí. Digital no pel fet de la tecnologia en si, sinó perquè la tecnologia són eines i ens hem de moure amb aquestes eines i hem de saber moure'ns amb aquesta facilitat. I hem de saber aprendre d'aquestes eines, no? Si l'alumne no ho sap, davant del món es farà amb franc desavantatge, no? I ens surt clarament una pregunta des d'aquí. Molt bé, posem l'alumne al mig. L'alumne és el que hem d'aconseguir que sigui competent digitalment, però surt ràpidament la pregunta. És possible que l'alumne sigui competent digitalment si els professors no ho som? Podria ser això? Deixem aquí la pregunta de moment, I això, evidentment, bevem del que ens deia la Roser al principi. Això no és que ara, mira, els surt de la inspiració divina, no? No. Ja es va aprovar, ho sabeu, el curs passat, el Pla d'Educació Digital de Catalunya, pensat pel 2020 fins al 2023, on, bàsicament, divideix totes les accions a fer en tres eixos. ¿Vale? L'eix de l'alumnat, evidentment, hem d'aconseguir que els alumnes siguin competents digitalment, i això ho tenim molt clar, però per aconseguir aquest eix és imprescindible que el docent sigui competent digitalment també, per tant, hi ha un segon eix amb totes accions en aquest sentit. I hi ha un tercer eix, també molt important, que és, home, no n'hi ha prou que sigui l'alumne, que m'interessa molt, però per aconseguir que sigui l'alumne cal que sigui el professor i el professor està en un centre que també sigui digitalment compatible, competent. Si no ho és, com el professor serà una mica el llenador solitari, no se'n sortirà, no? Per tant, també hi havia tota una sèrie d'accions, de fet hi són, podeu consultar el pla, parlant d'aquesta competència ideal de centre. I entre elles, una d'elles era, evidentment, crear aquesta estratègia digital de centre, no? Intentar crear una comissió i un coordinador que pugui liderar aquest camí, que no sigui el camí d'inèrcia que ens porta i no sabem ben bé on anar, sinó que nosaltres siguem realment els que decidim el centre cap on funciona, cap on se'n va. Molt bé, tots d'acord, suposo, amb el que ens acaba d'exposar el Jaume, però la pregunta és evident, no? Com ho aconseguim, això? Com aconseguim aquesta competència digital en els tres eixos, en l'eix docents, en l'eix dels centres i en l'eix dels alumnes, no? Segons nosaltres, quines eines podem utilitzar, quins recursos tenim a l'abast per poder assolir tots els objectius que ens planteja el Pla d'Educació Digital de Catalunya. La nostra idea és que l'estratègia digital de centre sigui un instrument per formalitzar tot aquest pla d'assoliment dels tres eixos en el marc de l'autonomia del centre i del PEC. El Pla d'Estratègia Digital ens ha de facilitar la planificació de tots els àmbits organitzatius, tecnològics i pedagògics. Properament, com comentava la Roser, es publicarà el document de l'Estratègia Digital de Centre amb l'únic objectiu gairebé d'ajudar els centres a elaborar aquesta estratègia per tal d'assolir la competència digital. Comentar-vos també, com s'ha dit, que substituirà el PLATAC i que, a més del document, disposarem d'una pàgina web que ens facilitarà eines i recursos per tal de desenvolupar aquesta estratègia digital. Aquests recursos seran diversos i flexibles per poder-se adaptar, doncs,
a l'enorme diversitat de centres que tenim. Perfecte. Anem a fer una altra interactiva, vale? Una altra que us volem sentir i anem a ser reals. Això és anònim, tranquil, que ningú pateixi, però real que ja fa uns quants anys que va sortir el Platac i anem a preguntar-vos directament com està el vostre centre amb el Platac. El teniu redactat? El teniu aprovat? S'està implementant? O no ho sabeu? Perquè a vegades també passa, eh? Ets professor d'un centre perquè ja has arribat fa poc o perquè simplement no saps com ha anat el procés i no ho saps si existeix aquest Platac o no existeix. Jo sí que us volíem preguntar com està el vostre Platac? El teniu ja redactat i aprovat, sí? Està en procés de redacció? Doncs no, encara no hem fet res o simplement no ho sé, no tinc ni idea si està fet o no està fet, eh? Estan arribant les respostes, ja en tenim quasi 200. Doncs sou ràpids, està molt bé això que contesteu molt ràpid. Anem a veure, aquí sí que no és un punt que heu de situar, sinó que us demanem que trieu una de les quatre opcions. Ja heu contestat 235. Anem a veure com tenim així amb aquesta mostra, que evidentment no és una mostra a l'atzar, perquè evidentment aquí s'ha apuntat qui ha volgut, però fixeu-vos que 184 o 186 dels que teniu, doncs ja sí. 54 estan en procés, 24 no i 20 no ho saben. És un símptoma, que ostres, no sé si ho tinc o no ho tinc. Això vol dir que alguna cosa ens passa. Veient el túnel aquell que teníem, si ni tan sols sé si el PA té, si el centre té patac o no, és molt fàcil que, evidentment, estigui anant al tren de... o al vagó, no siguem, diguéssim, el túnel aquell que anàvem, que vagi totalment d'inèrcia, perquè si l'equip directiu l'ha creat i el professor no ho sap, evidentment, és com si no estigués creat, si això és majoritari en el centre, si no ho és. Però, en tot cas, és molt positiu. I més de 200 dels que esteu aquí, sabeu que el vostre centre té un pla redactat, que està aprovat i l'està fent servir. Vale? El que sigui, de fet, avui presentem molt per sobre l'estratègia digital. No volem entrar en molt detall de com és i com es redacta, perquè, evidentment, encara no l'hem publicat. Per tant, si no està publicat, no té molt sentit començar ara a explicar exactament tot el detall. Però, en tot cas, perquè s'entengui una mica més, sí que volem fer quatre pinzellades del que serà l'estratègia digital de centre i quina diferència hi ha entre això del Platac, que hem vist que més de 200 el teniu i sabeu què és. Per tant, també serà més fàcil d'entendre. I que dèiem sempre, nosaltres, quan hem estat parlant de com havia de ser i hem comentat, sempre és una evolució. No és que ara agafem el Platac i el llancem. Simplement evolucionem el Platac, el món ha canviat. No és el món ara el que teníem quan es va fer el Platac ja fa uns quants anys. Ha canviat tot. Per tant, evidentment, hem d'adaptar les coses. No? I llavors, per no entrar en molt detall, i doncs, almenys pensem algunes de les diferències, no? Almenys més generals. I l'estratègia digital l'entenem, cosa que el Platac no estava tan en aquest sentit, com a dues parts molt diferenciades. No? Una primera part, pròpiament d'estratègia. Una estratègia on diem a veure, cap on vull anar al centre. No? On estic? A veure, deixa'm mirar com tinc el centre. Els professors dominen totes les competències digitals. Els alumnes estan assolint aquestes competències. D'aquí 2 o 3 anys o 4 anys, com em veig? Quines coses hem d'implementar? No? Aquesta part més estratègica, evidentment, l'estratègia hi serà. Per això es diu estratègia digital de centre, si no hi serà. No? Evidentment, vincular-ho amb el PEC, que no sigui una sol, com deia la Roser, que sigui tot el centre que ho fem, que no sigui l'equip directiu sol o el coordinador digital que hi ha, decideixo amb estratègia, sinó que involucrem les famílies, que involucrem els alumnes, a tot el claustre, si és possible, i acabem definint allò que volem ser, no? Quin centre volem ser a nivell digital, que avui en dia, digitalment, evidentment, no pot separar tot. Per tant, la tecnologia, aquesta part digital, ens afecta a l'estructura del centre com és. No? Però també una segona part, tant o més important, de dir, home, hi ha moltes coses que ja estem fent. Ja fa molts anys que està entrant la tecnologia als centres. Per tant, el que no pot ser, si quan arribi algú nou o quan algú vulgui tenir aquesta visió, diu, aquest centre digitalment com funciona, no? Doncs hagis d'anar a parlar amb el coordinador que t'ho expliqui ell o que hagis d'anar a buscar no sé quin profe que en sap una mica, sinó que en algun lloc hem de poder tenir aquesta visió del que s'està fent, no? Que és aquesta segona part que l'estratègia convida a tenir ben redactada i ben escrita, de dir, no, anem a veure què estem fent, no? I aquí posem alguns exemples, descripció dels serveis, què esteu fent servir, com acollim els alumnes digitalment, com acollim el professorat, les famílies, no? Quines xarxes tenim, quins portals tenim, com ho fem servir això, per què hem triat aquestes i no aquestes altres, com les dinamitzem, no? Una mica que tot això, aquests procediments, aquests acords, ostres, fem servir el mòbil, l'aula, com ho fem servir, de quina manera, amb quines normatives. Tot això que moltes vegades ho tenim dispers, a alguns llocs està escrit, altres no estan ni escrit, altres, doncs mira, està a les 9, que amb sort alguna cosa surt al PEC. Doncs l'estratègia digital també ens invita a tenir això, ens convida a tenir això ben recollit, no? Perquè realment qualsevol persona pugui dir, mira, jo al centre sé com està ara, que és aquesta cultura digital i com està funcionant,
i té molt clar, si mira l'estratègia, cap on vull anar, no? Fins a on vull arribar. No? Per tant, l'estratègia té aquestes dues parts que creiem que són molt importants i molt fonamentals. No? Per no entrar, evidentment, en totes elles, que no és el moment, com deia, que no està encara publicat, si volem fer un primer pas i anem a mirar la primera part, que va relacionar justament amb el títol de la xerrada, no? Observació metodològica de la competència digital. Per tant, la primera aquesta part és saber on vols anar, objectius. No? Home, està molt bé que sàpiga el centre, però si no sé on vull anar, tot l'altre serà inútil. Després podem planificar com hi anem, de quina manera, però el més clar i el més important és saber a on vols anar. I aquests objectius que segurament el PEC ja hi diu, ja ho diu algunes coses, però evidentment el PEC en diu moltes més, els hem de concretar digitalment, a nivell digital, a nivell d'ús de tecnologies, a nivell d'implantació de tecnologia al centre, què volem aconseguir? Perquè si no, el centre anirà per inèrcia. No? Per tant, hem de decidir, hem de tenir molt clar. I aquí hi ha aquesta opció de visió del centre a nivell digital, el que us deia. D'aquí 3 anys, com em veig? Quina visió tinc de centre? No jo particularment, evidentment, sinó a nivell de comunitat educativa del centre. Com el veiem? Cap on anem? No? Com trobarem aquests objectius? I per trobar aquests objectius, òbviament, és el primer pas de tot, i ara sí que ens centrem en la xerrada com a tal, o en tot cas aterrem on te volíem aterrar del tot, és el que surt el primer quadre de tot, que és dir, bueno, la diagnosi. Si no sé com estic, com sé on vull arribar, no? És impossible. Primer hem de saber on estem, què tenim, què ens està funcionant, què no ens està funcionant. I això ens permetrà arribar a definir els objectius, no? Per tant, si ens centrem avui en la part diagnòstica, aquesta part d'anàlisi que dèiem en el títol, doncs és important que un centre tingui clara aquestes coses. I, bueno, per fer una diagnosi, doncs hauré de fer enquestes segurament, a alumnes, a professorat, perquè vull la veu de tothom, a famílies segurament, si vull implicar a tothom. L'entorn segurament costarà més, però també estaria bé. Però no ens quedem amb dades fredes. Home, potser podem fer entrevistes, podem parlar amb els caps de departament o els caps d'àmbit i podem veure la seva impressió. Podem parlar amb els alumnes delegats, com veuen ells la implantació de tecnologia, quin ús en fan ells, quins problemes tenen. A vegades se senten molt restringits i molt cohibits, no? Que no podem fer res. No? Per què? Com ho diem? Com intentem educar aquesta competència digital? No? I famílies també. Tenim les AFES, que són el Consell Escolar, que tenen representants, que ens poden anar superbé per descobrir exactament com està anant el nostre centre a nivell de tecnologia digital. Moltes vegades les famílies també, després pels seus whatsapps, es queixen de no sé què i no tenim aquesta veu recollida de primera mà. No? Per tant, i evidentment, indicadors de centre, que això ho tenim tots, hauríem de tenir tots. Posem unes notes al final de curs sobre la competència digital de l'alumne, per tant, aquests ja són indicadors numèrics que ens poden ajudar. No? De tot això, i d'alguna cosa més que ara veurem, hem de fer una diagnosi del centre. El nostre centre com està? Fixeu-vos que veiem la pregunta, Platac, i hi havia 25 o 30 persones que diuen és que no sé si el meu centre és Platac. Home, això és un cas clar de diagnosi, no? Amb aquest centre, si és que són una cosa majoritària amb el centre o una part important, tenim un problema. Hi ha gent que no sap ni que tenim un Platac si és que el tenim. Vale? Per tant, aquestes coses és important. No per tirar-nos pedres, no per començar-nos a pesellar, que no cal. Simplement, on estem? I si sabem on estem, podem definir on volem anar-hi i anar-hi. I ja està. Que triguem 4 anys, que en triguem 5, no hi ha cap problema. Però el que hem de tenir clar és on estem ara per poder marcar la ruta cap a on volem anar. No? Però això encara ens agradaria aterrar una mica més, perquè això algú em dirà, home, però això deu ser feina de l'equip directiu. No? Jo que sóc un professor d'aula normal i corrent, a mi que m'atabales. No? Doncs jo crec que sí, que ens toca a nosaltres també. Molt bé, doncs abans de passar en aquesta fotografia enigmàtica, afegir alguna paraula a l'aportació del Jaume. Comentar-vos que, evidentment, l'estratègia digital de centre forma part del PEC, cosa que ja ha comentat el Jaume. O sigui, no és un document nou, sinó que està intrínsecament lligada al PEC de cada un dels centres. No pot haver-hi PEC sense estratègia digital del centre, tal com estan anant les coses, no? D'altra banda, també comentar-vos que l'estratègia digital de centre no és un document nou, perquè estem parlant del Platac, estem parlant de l'estratègia digital de centre i sembla que ara sigui una altra cosa. L'estratègia digital de centre és una evolució. O sigui, els centres que ja tenen el Platac evolucionaran cap a l'estratègia digital de centre amb molta facilitat.
Potser el canvi més rellevant que incorporem és la incorporació de la cultura digital del centre. A part de l'estratègia, com comentava el Jaume, doncs aquest segon bloc de tot el que és la cultura digital del centre. Però no suposarà un canvi de rumb respecte als centres que ja estaven elaborant el seu pla TAC. D'altra banda, comentar-vos que a més del document i a més de la pàgina web on hi haurà eines i recursos diversificats, l'estratègia digital de centre comptarà amb el suport dels referents digitals dels CRTs i dels mentors digitals. Ells es posaran en contacte amb els centres per tal de ser uns referents en l'ajuda a l'estructuració d'aquesta nova estratègia digital de centre. I anem a la imatge. Tenim aquesta fotografia. I bé, com aconseguim els objectius del Pla d'Educació Digital de Catalunya? Com podem fer l'estratègia digital de centre? Per on comencem? Per on comencem a destriar, a activar aquest fil? I la nostra idea és que, en primer lloc, cal que ens observem a nosaltres mateixos. Val? Aquest personatge que s'està observant amb ell mateix en el reflex. Una part important de l'estratègia digital de centre és la competència digital docent. El Jaume abans llançava una pregunta. Podem aconseguir centres digitalment competents i alumnes digitalment competents si els docents no ho són? Jo crec que la resposta és molt clara, no? Jo crec que no podem, o ho podrem parcialment, o ho deixarem una mica més a l'atzar. Necessitem centres digitalment competents i aquests centres, evidentment, qui els subjecta, qui els tira endavant, són els docents que en formen part. Per tant, sense un professorat digitalment competent no podrem aconseguir uns centres ni uns alumnes digitalment competents. I per poder començar, necessitem saber quin és el vostre nivell de competència digital i quin és el nostre nivell i quin és el nivell dels centres. Saber quin és el nivell de competència digital és el primer pas per poder traçar un diagnòstic i una estratègia per tal de millorar la competència digital docent. Però abans de parlar de la diagnosi i de l'estratègia, anem a veure de què parlem quan parlem de competència digital docent. Tenim aquest document de la competència digital docent del professorat de Catalunya que va estar publicat l'any 2018. En aquest document que teniu enllaçat, o si el googlegeu, us sortirà de seguida, explica quina és la competència digital docent del professorat. Els grans trets, ho hem resumit, és la capacitat dels docents per transferir els seus coneixements, estratègies, habilitats i actituds sobre les tecnologies digitals a situacions reals de la seva praxi docent. I aleshores ho dividim en dos grans competències, en dos grans blocs. Una seria la competència digital instrumental i l'altra seria la competència didàctica i metodològica. Ambdues són les que formen la competència digital docent. La competència digital instrumental a Catalunya està acreditada a través de les competències ACTIC. Ho veieu aquí en el requadre, Acreditació en Tecnologia de la Informació i la Comunicació. Si cliqueu l'enllaç o busqueu ACTIC, també ho podeu trobar. Veureu que és una certificació oficial de la competència digital instrumental. Té tres nivells, el bàsic, el mitjà i l'avançat. Aquí, però, hi hauríem de sumar també les eines tecnològiques de l'àmbit educatiu. D'altra banda, tenim la competència didàctica i metodològica. En el document de la competència digital docent, aquesta competència s'estructura igual que l'ACTIC en tres nivells. Per tant, ja podeu anar veient cap a on va això. Nivell bàsic, mitjà i avançat. I aleshores, té cinc dimensions, que les tenim aquí a la diapositiva. Si veieu, reuneixen una miqueta tot el ventall d'actuacions i dels àmbits metodològics que els docents doncs, tenen al seu abast.
disseny, planificació i implementació didàctica, organització d'espais i recursos, comunicació i col·laboració pels companys i també amb l'alumnat, ètica i civisme digital, desenvolupament professional. Aleshores, cadascuna d'aquestes dimensions es concreta en descriptors. Per exemple, si agafem la dimensió disseny, planificació i implementació didàctica, en el document de referència de les competències digitals docents, veurem que té aquests descriptors. Ús de les tecnologies digitals com a recursos i estratègies en processos d'ensenyament i aprenentatge, selecció de recursos digitals pel disseny d'activitats, etc. La incorporació de la competència digital dels alumnes a les programacions didàctiques, ús de les tecnologies digitals per atendre la diversitat dels alumnes, ús de les tecnologies digitals en el seguiment i l'avaluació dels alumnes, aplicació de metodologies innovadores amb l'ús de les tecnologies digitals, etc. I així, cadascuna de les 5 dimensions. Si prenem els 3 nivells de l'àctic més les eines pròpies de l'àmbit digital i els 3 nivells de la competència didàctica i metodològica, podem establir 3 nivells de competència digital docent. Tindríem el nivell bàsic, que seria la competència didàctica i metodològica de nivell bàsic, amb el nivell 1 de cada descriptor, més la competència digital instrumental, l'àctic de nivell bàsic. L'àctic, si no ho sabeu, us ho comento, tenen una pàgina web i aleshores tenen uns centres en els quals pots agafar dia i hora i et fan una prova per tal de certificar doncs, el teu nivell. No sé si és sumatiu, em sembla que el bàsic i el mitjà és t'has d'apuntar a un o a l'altre. O sigui, primer passes al bàsic, després passes al mitjà i per fer el superior has de tenir un mitjà aprovat. Llavors tenim el nivell intermedi, que és el mateix, no cal donar-li més voltes, és el nivell intermedi de la competència didàctica i metodològica i el nivell mitjà de l'àctic i el nivell avançat, que seria el mateix. Competència didàctica i metodològica a nivell avançat i el nivell àctic a nivell avançat, tenint en compte, però, que aquesta competència digital instrumental és molt genèrica perquè està dirigida a la població en general i caldria sumar-hi les eines pròpies de l'àmbit docent. Recuperem la pregunta amb la que hem començat, no? Hem començat amb la pregunta que us dèiem, situa't, aquella espècie de 4 calaixos, quina és la teva competència digital? Expert, avançat, aprenent, novell, no? La majoria us heu posat a la part d'avançat, alguns experts, bastants, i alguns aprenent, i molt pocs en novell, no? Però fixeu-vos que, clar, fer aquesta pregunta tal com l'hem feta, que per això l'hem feta, una mica per provocar, és molt complicat. Acabem de veure les 5 dimensions. Cada dimensió té uns 5 o 6 descriptors i cada descriptor pot tenir cada un d'aquests nivells que hem vist, no? El bàsic, l'intermedi i l'avançat, no? Per tant, clar, fer una mitjana així en 2 minuts, com us hem dit, era un repte una mica complicat, especialment llançat per provocar una mica de dir, ostres, és que no és tan senzill saber quin és el meu nivell de competències i tal, no? En aquest sentit, el que hem fet ha sigut agafar el document aquest que us ha presentat la Marta, de la competència digital, que hem vist en tots els descriptors, i n'hem fet una rúbrica perquè es pugui llegir, tal com ho teniu ara, doncs, fixeu-vos, la primera competència, que és el disseny, a sota teniu els descriptors que ens marca el document i al costat teniu els 3 nivells, tant bàsic, intermedi i avançat, que això ens pot ajudar com a docents, dir, ostres, mira, aquí estic en aquest part de la rúbrica, aquí estic en aquesta altra part, i això em pot ajudar realment a situar-me una mica i veure que és possible que instrumentalment, en l'àctic, doncs jo sigui una persona amb un nivell molt expert perquè domino molt les tècniques, però resulta que després, quan parlo de col·laboració amb altres docents, doncs potser no tinc tant nivell perquè resulta que jo treballo més aviat sol amb mi, amb la meva matèria i prou, i no faig servir aquestes eines per col·laborar amb altres docents, no? O a l'hora d'organitzar les meves, com diu aquí, disseny i planificació de les meves unitats didàctiques, doncs resulta que igual no estic introduint la tecnologia, tot i que la domini molt. Per tant, a vegades podem confondre competència digital docent només amb la instrumental i ens oblidem de la metodològica, o al revés, la metodològica i no la instrumental. No? Per tant, tenir una visió global ens pot ajudar a dir, a veure, on sóc jo?
I això ens ajuda a l'estratègia digital de centre que dèiem. Home, si sé com estan tots els professors, evidentment començant per mi, si sé on soc jo, sé el camí que puc recórrer, per tant, sé que puc aprofitar que el centre m'ofereixi. Si no sé exactament què tinc de fort i quines mancances tinc, i tots segur que tenim mancances, i tots segur que tenim punts forts, difícilment puc col·laborar jo amb que el centre vagi més endavant. No? Llavors, aquesta rúbrica la tindreu en el curs d'Odissea. Sabeu que a Odissea tenim un espai on pengeu i de les activitats que farem. Doncs aquesta rúbrica allà la podeu trobar. Evidentment, aquesta presentació també la compartirem perquè la podeu tenir. Podeu descarregar aquesta presentació per veure aquestes infografies que hem fet. I, de fet, a l'Odissea també trobareu les infografies que la Marta ha presentat perquè us les podeu descarregar i les pugueu veure. No? I fins aquí una mica la nostra presentació de, home, quan parlem d'observació metodològica i ens hem d'observar nosaltres, doncs hem vist una mica tot el context on ens situem i el nou context que tindrem amb l'estratègia digital, però per acabar el que ens interessa és, home, comencem per nosaltres mateixos. Està molt bé pensar, ui, això els equips directius, ui, això el codiador digital, però comencem per nosaltres mateixos com tenim la nostra competència digital. No? Abans de presentar les activitats, Marta, si vols afegir alguna cosa més, si no presentem les activitats. No, tan sols que la diapositiva que estàveu veient ara és un fragment i que això que comentava el Jaume, que a Odissea hi ha tota aquesta, la rúbrica sencera, també hi ha unes infografies per cada un dels nivells de les competències digitals i que més endavant, bueno, ara això està en el curs d'Odissea, però que més endavant estarà penjat en el web de suport a l'estratègia digital de centre, per tant, està a l'abast de tothom. Acabada aquesta part més formativa o més explicativa, us volem explicar les activitats que us proposem. No? Sabeu que la xarxa sempre proposa algunes activitats perquè feu i que al curs d'Odissea pengeu. I en aquest cas us plantegem dues activitats amb aquesta línia. Amb aquesta línia de anem a observar, com a professors, anem a fer una diagnosi de què estem fent. No? Com que anem a detectar les nostres mancances i sobretot els nostres punts forts. Mm? I us presentarem dues activitats. Vale? La primera és clarament amb la part aquesta de metodològica, anem a veure nosaltres. No? Llavors, si hem dit, i almenys així ho pensem, que el nostre objectiu és que l'alumne sigui competent digitalment, hem de treballar aquesta competència digital a l'aula. No s'hi val fer-la servir tampoc amb els alumnes només instrumentalment. No? La meva matèria és aquesta, doncs faig servir això que ara em va bé per la meva matèria. Hem d'aconseguir realment que els alumnes avancin la competència digital. Com a competència digital com a tal, no només sempre a cavall de la matèria. No? Llavors, en aquest sentit, us demanem una cosa molt, molt senzilla i que esperem que ningú tingui massa vergonya de fer-ho. Potser ens costa perquè no estem acostumats a que els profes ens veiem entre nosaltres. És una cosa que jo crec que hem de fomentar molt. Parlar-nos, avaluar-nos entre nosaltres amb el sentit d'avaluar com aprendre, com veure què fa el meu company, perquè així aprenc d'ell i, a més a més, si li puc donar la meva retracció, faig també que ell creixi. No? Jo us proposava una mica aquest intercanvi. Jo us demanàvem, com diu aquí l'activitat, una primera part, la part A, que és que fem servir una eina que es diu Flipgrid, i llavors cada CRP controlarà el seu Flipgrid ja l'ha creat perquè pugueu accedir allà. I us demanem que graveu un vídeo molt curtet, entre 30 segons i un minut, només, on expliqueu, vosaltres sortiu allà i expliqueu, com a l'aula vosaltres desenvolupeu alguna activitat on la competència digital sigui significativa pels alumnes. Simplement això. Sense ànim de voler criticar ningú ni destruir ningú, al contrari, amb l'ànim de anem a compartir entre tots nosaltres. ¿Vale? Igual jo faig una coseta doncs, que és molt senzilla perquè mira, aquella competència digital que em posava, doncs, de fet aquí la majoria éreu superexperts, per tant tampoc tindreu problemes, no? Però hi havia algú que era novell. Ostres, que jo m'he posat a novell i ara que és molt senzill, doncs mira, aquella coseta petita que fas, doncs l'expliques, simplement. I si resulta que no tens les condicions, doncs simplement expliques allò que faries. Mira, jo, si tingués això, doncs faria això, eh? Per tant, tampoc cal que sigui... És que en aquests moments no tinc res perquè les condicions del centre no m'ho permeten. Bueno, doncs si no pots explicar una experiència real, no passa absolutament res, expliques com faries aquest desenvolupament significatiu de la competència digital de l'alumnat, eh? Alguna experiència, alguna pràctica d'aula on l'alumne realment avanci o treballi aquesta competència digital. Recordeu també, l'alumnat no té només una competència digital instrumental de fer servir l'eina i prou. Vale? També s'han publicat recentment les rúbriques tant de primària com de secundària per intentar ajudar en aquesta avaluació digital de l'alumne. Per tant, explica una mica això. Evidentment, tal com diu aquí, no oblideu de dir qui sou vosaltres, el vostre nom, de quin centre sou. Vale? I l'enllaç, un cop ho heu fet el Flipgrid, la segona us demanem
dos coses més. ¿Vale? Una altra és que mireu algun vídeo d'algun company i el comenteu. Pues dir-li, mira, això m'ha agradat molt, això no m'ha agradat gaire, o això ho trobo super interessant, aquesta idea me l'apunto. Has pensat en aquesta altra cosa que jo també faig? Per tant, que realment sigui compartir, que no sigui només explico i prou, sinó que un cop hem penjat el nostre Flipgrid, puguem veure algun altre Flipgrid d'algun company i puguem comentar la seva experiència, no? Que això segur que ens enriqueix a tots. El nostre Flipgrid també us demanem que ens el pengeu a Odissea. Tingueu l'enllaç del vídeo i el pengeu a Odissea, així a Odissea ens queda totes les tasques signades, no? Totes apuntades allà, que ha fet cadascú, no? Però una mica són aquestes dues parts. La fer el meu vídeo, explicant, i comentar el vídeo d'un company, que, evidentment, és mirar-me alguns companys i comentar-ne un, en la qual cosa faig la compartició aquesta que ens interessa. Aquesta és la primera activitat. Tenim una segona activitat, també, que respon a aquesta pregunta. Quin és el meu nivell de competència digital docent? Vosaltres us situàveu en la franja alta, doncs està molt bé, i us asseguro que és molt interessant anar veient cadascun dels indicadors de la competència digital per anar veient cadascuna de les dimensions que inclou. Aleshores, us proposem que feu una autodiagnosi de la competència digital i per facilitar-ho hem fet un formulari que inclou totes les dimensions i tots els indicadors. Inclou també la competència instrumental. Trobareu aquest formulari a Odissea, però també el trobareu més endavant com a recurs al web de recursos de l'estratègia digital de centre. Val? Per tant, us proposem que com a eina d'autodiagnosi contesteu aquest formulari sobre la vostra competència digital docent, que aquesta diagnosi està basada en la rúbrica que hem vist fa un moment i que inclou tant la competència digital com la didàctica i metodològica, i que un cop hagueu respost totes les preguntes, no us oblideu de reenviar-vos els resultats per correu. Sabeu que al final d'un formulari hi ha l'opció d'enviar-me els resultats. Doncs us els envieu per poder tenir doncs, les vostres respostes. I un cop fet això, que és ràpid, no són massa preguntes, jo crec que són unes 25-30 preguntes, us demanem que entreu a Odissea i que comenteu els resultats al fòrum d'Odissea. No tan sols els resultats personals, sinó que expliqueu quina dimensió o continguts us han sorprès, quins continguts o dimensions no havíeu tingut en compte a l'hora d'autoavaluar-vos i reflexions diverses en relació a propostes de millora que podria haver-hi en relació a aquesta competència digital. Perfecte. Doncs res, presentades les dues activitats, passaríem a la tercera part de la sessió, on sabeu que ens agrada sempre que hi hagi una experiència de centre. No? En aquest cas tenim tres centres que els hi hem demanat, que són tres centres que estan treballant amb la competència digital, que estan avançant, que no són nous en aquest sentit, sinó que fa uns anys que hi porten treballant, i els hi hem demanat que ens expliquin la primera part. Evidentment, no els volíem demanar tot el seu platac, però no era la idea. Els hem demanat, que a més els hem acotat molt amb el temps, pobres, tots ens deien, necessitem més temps. No, volem exactament que sigueu molt concisos i que ens parlin exactament sobre la diagnosi. Aquesta part de dir, bueno, com vau saber, quan vau començar a pensar en transformar el centre, on estàveu, el vostre centre, exactament on estava, no? I, evidentment, que ens expliquin on estan en aquests moments. No ens quedem només amb l'inici, sinó també al final, no? Però, sobretot, aquesta observació, aquesta diagnosi del centre, com la van fer, no? I és la part que els hi demanarem en els tres centres que avui ens acompanyaran. Començarem per l'Institut Coll i Rodés. Tenim la Carla Pere Ferrer, la coordinadora TAC. Aquí la tenim, Carla. Bona tarda. Hola, bona tarda. Benvinguda. I la idea és aquesta. Llegem la pregunta, la presentació, que ens expliquis una mica al centre, doncs, quina idea ens hi vau fer, com vau saber exactament on éreu i concretament també on heu arribat, on esteu en aquests moments per situar-vos una mica, que sapiguem on està el centre, no? També és important, evidentment, saber on heu arribat. I res, no m'enrotllo més. Et donem la paraula i endavant. Moltes gràcies. Intentaré ser el més breu possible. La nostra aventura de la Comissió d'Estratègia Digital o de tot això
que inclou les competències digitals, va començar el curs 16-17, quan l'equip directiu va veure la necessitat per complir la normativa d'incorporar les competències digitals de manera transversal al llarg de tota l'ESO. Una cosa que tenia molt clara el nostre equip directiu era que aquesta incorporació havia de ser el més natural i el més progressiva possible i no ser algo forçat. Per poder fer aquesta incorporació d'aquesta manera, necessitàvem saber molt bé com respirava el centre el tema de les eines digitals, no? Els usos de metodologia STAC, i això ho vam fer a partir de dues vies. Una primera va ser una FIC, que aquell curs vam oferir als docents del claustre, que era sobre els usos curriculars de l'STAC. Aquella FIC ens va servir per moltes coses. S'hi van apuntar docents que no sabien ni què volia dir la paraula TAC i altres docents que utilitzaven metodologia STAC a l'aula. I ens va donar molta informació sobre els neguits que tenien, com responien els alumnes a les eines digitals, quins problemes tècnics trobaven, qui no feia servir eines digitals, per què no les feia servir. Ens va donar molta informació sobre en quin punt estàvem. I després vam recollir informació. En aquell moment encara ho vam fer en paper. Vam passar unes graelles a cada un dels departaments del nostre centre i vam preguntar a tots els docents quines eines digitals utilitzaven en les seves classes, en les seves matèries. Qualsevol que utilitzessin, i si no n'utilitzaven, doncs no calia que em posessin. Allò ens va donar molta i molta i molta informació de nivell digital com estàvem en el nostre centre. Passat el curs, aquell estiu, la direcció del centre va trucar una sèrie de docents i va formar la comissió TAC amb l'objectiu molt clar, amb un objectiu molt clar, que era desplegar les competències digitals al llarg de tota l'ESO. Clar, nosaltres havíem fet molt bé la diagnosi, sabíem en quin punt estàvem, però no sabíem com desplegar les competències ni com fer un pla TAC. En aquell moment ens vam parlar d'una formació que oferia el Departament d'Ensenyament, que t'ajudava o t'ensenyava a utilitzar un aplicatiu que existeix per elaborar el pla TAC a través d'aquell aplicatiu. I amb la bona diagnosi que havíem fet, vam poder elaborar un pla TAC per als cursos pels anys 17 i 19, de dos anys. En aquell moment va ser un pla TAC molt ambiciós, molt i molt ambiciós, i molt llarg, però ens va servir de guia i ens va ajudar molt. Des d'aquell moment vam començar a desplegar les competències digitals al llarg de totes les matèries de l'ESO. I nosaltres, per fer-ho d'aquesta manera natural i progressiva, ho vam fer a través dels continguts digitals. Com que sabíem quines eines utilitzaven els docents, vam intentar relacionar els continguts digitals que han de treballar les competències amb aquestes eines que ells utilitzaven. I, per exemple, si un docent utilitzava el full de càlcul, doncs li vam vincular o li vam assignar el contingut de tractament de les dades. D'aquesta manera, una eina que ell utilitzava ens servia perquè l'alumnat també pogués treballar les competències digitals. I d'aquesta manera vam poder començar a fer una avaluació de la competència digital de manera col·legiada. La veritat és que estem molt contents perquè a dia d'avui les competències digitals estan incorporades en totes les matèries de tots els cursos al llarg de l'ESO. I on ens trobem ara? Doncs seguim treballant perquè el pla TAC i tots aquests objectius que ens anem marcant curs a curs doncs s'han d'anar revisant i s'han d'anar a fer un seguiment perquè tot allò que ens marquem i tot allò que volem fer sigui el més real i el més real possible. També estem recollint i compartint experiències TAC en els equips docents, ensenyem eines digitals noves i també compartim experiències. Així, si tenim algun docent, no?, que és més reticent o que li costa una mica més, pot agafar idees dels altres. Ara mateix estem creant rúbriques per poder avaluar les competències digitals a cada curs de la mateixa manera i ho fem a través del document que va sortir de fa uns mesos de les orientacions sobre l'avaluació de la competència digital. I també fem assessorament dins del centre de competència digital docent. A través del nostre CRP es van organitzar uns assessoraments, no?, per poder formar els docents en aquesta competència digital. I un docent del nostre centre s'encarrega de fer aquestes formacions i assessorar en el docent quan ho necessita. La veritat és que és un camí llarg i pel que he pogut sentir ara encara ens queda molt. Però nosaltres n'estem molt satisfets i tot i que vam partir de zero i de saber ben poc, sempre hem anat trobant ajuda en aquest camí.
l'ajuda principal de l'equip docent en el nostre, de l'equip directiu, en el nostre cas, un equip directiu molt implicat en aquest canvi en l'estratègia digital de centre. També trobem ajuda i assessorament en el departament, no? A través d'aquestes formacions, dels aplicatius que van apareixent, dels documents que van publicant. I en el nostre cas també hem trobat molta ajuda del centre de recursos de la nostra zona a través d'aquests assessoraments que organitza, amb el mentor digital que tenim i amb la xarxa de docents que vas coneixent i que et van ajudant. I així, molt resumit, aquest és el nostre camí, el camí que hem seguit fins a dia d'avui. Moltes gràcies. I aprofito per comentar una pregunta que està sortint de manera recurrent al chat del canal de YouTube. Hi ha moltes preguntes en relació a les rúbriques de primària, les rúbriques de la competència digital de l'alumnat de primària. S'han elaborat, el departament les té elaborades, actualment estan en revisió i sortiran en breu. Per tant, estem pendents de que surtin d'un dia per l'altre. Molt bé, doncs si a cas seguim amb la Mercè, vale? Que ens parlarà de l'Escola La Vila, que també ens explicarà la seva experiència. Passant un centre de secundària, passem a un centre de primària i segur que té coses que seran similars i altres que seran totalment diferents, que d'aquí la idea de fer una mica de diversos centres diferents, que cadascú fa el seu camí. És un camí que, evidentment, no és fàcil, però a poc a poc, bona lletra, i així veiem més experiències. Mercè, doncs endavant, quan vulguis, tot teu. Hola, bona tarda. Jo sóc la Mercè Vilà, sóc mestra de diversitat a l'Escola La Vila de Palamós. Havia sigut coordinadora TAC fa uns anys i bé, compartirem l'experiència del nostre centre. En primer lloc, voldria fer-vos quatre pinzellades sobre l'Escola La Vila, comentar-vos que és un centre públic de doble línia, educació infantil i primària. Actualment, aquest curs s'ha triplicat a causa de la Covid, val? I en moltes especialitats han hagut d'assumir tutories. És un centre força antic, inaugurat l'any 1933, i consta de tres edificis. Aquí podeu veure l'edifici de primària i, a més, hi ha un edifici d'infantil i un edifici amb despatxos, menjador, pavelló. Al centre hi ha matriculats uns 450 alumnes i el claustre el formen uns 30 mestres. A veure, nosaltres des de l'escola pensem que la diagnosi és necessària, ja que a partir d'aquesta tenim una visió de conjunt del que són les noves tecnologies al nostre centre, vale? En el moment en el que es fa el pla TAC, val? I podem veure punts forts i febles, i a partir d'aquests prendre decisions amb l'objectiu per tal d'assolir uns objectius concrets que ens plantegem. En el cas de l'Escola La Vila, anem pel segon pla TAC. L'any 2010, la comissió TAC, en aquell moment jo era membre, va veure la necessitat de crear un pla TAC. No hi havia cap aplicatiu, val? I nosaltres doncs vam posar sobre paper les necessitats del centre i vam concretar una sèrie de prioritats que estaven en aquest pla TAC. Com a prioritats vam veure l'any 2010 que havíem de dotar l'escola d'una sèrie de recursos tecnològics i infraestructures. Havíem de centrar-nos una mica en la formació del professorat en les TAC, val? Vam fer cursos i entre nosaltres fèiem molta formació, vam fer una FIC interna i bé, incorporar les tecnologies, les TIC, en els aprenentatges de l'aula. Llavors, al llarg dels 5 anys que va durar aquest pla TAC, a nivell de recursos tecnològics, perquè podria parlar de tot, però presentar-me una mica en recursos, Vam prioritzar dotar totes les aules de l'escola de tutories i especialitats amb canons de projectors de projecció o PDIs. Era el desplegament tecnològic que fèiem. Arriba el 2015, finalitza el pla TAC
I comença un, bueno, continua aquest pla TAC amb un segon pla TAC, en aquest cas fet a partir de l'aplicatiu del departament, val? Any 2016. Aquest pla TAC acabaria aquest estiu, el juny del 21, i bé, la diagnosi que vam fer establia els punts forts i febles de la nostra escola en quant a 5 àmbits. Els àmbits serien estratègia, lideratge i gestió, usos curriculars, competència digital docent i desenvolupament professional, seguiment, avaluació i millora, i infraestructures i serveis digitals. Podem dir que des de l'any 2016 fins a l'actualitat, l'escola s'ha centrat molt en el desplegament progressiu de tablets i Chromebooks a través de la xarxa Wi-Fi del centre. Ha vist a nivell d'infraestructura aquesta necessitat. Llavors, actualment, l'escola disposa tant infantil com a primària de canons o PDIs a totes les aules amb ordinadors connectats. A primer i segon de primària es treballa amb tablets, amb iPads, i de tercer a sisè es treballen amb Chromebooks, de manera que ara disposem d'un Chromebook per cada 2 alumnes. I, a més, utilitzem el Classroom com a plataforma d'aprenentatge. Llavors, no podem acabar aquesta presentació sense parlar de la perspectiva de futur. Aquests últims anys, a nivell de projectes d'aules, de l'escola, hem encetat projectes de gamificació, projectes de pensament computacional i robòtica i projectes de realitat virtual i augmentada. Val? Són projectes que ara mateix estan una mica aturats amb el tema de la pandèmia, però que la idea és continuar en la mesura que es pugui. Llavors, el que sí que tenim, que aquest any fem seguiment, és el seminari de formació de robòtica, que en aquest cas és municipal, és a nivell municipal, i intervenen, participen tots els centres de Palamós. I aquí estem buscant una línia de robòtica a través del municipi. I bé, per part meva, no sé si ha quedat clar, però bé, us he compartit la nostra experiència. Fins ara. Gràcies, Mercè. De veritat sí que ha quedat molt clar, ho has explicat molt bé. Al final, si podem fer de la rodona, doncs fem una mica de preguntes, que de fet n'hi ha unes quantes. El tercer centre, i agrair-vos que esteu fent el temps, esteu fent molt bé, esteu seguint el temps que us hi han demanat. Ara passem a la Conxi, la Imma i l'Àlex de l'escola Montessori. Tenim aquí la Imma i l'Àlex, ens falta la Conxita. Conxi, estàs per aquí? A veure si la veiem. Ara ens apareix la Conxi, benvinguda també. I el mateix, bé, l'escola Montessori també és una escola primària i llavors també hi ha una presentació. Doncs endavant, vinga. Doncs hola, bona tarda. Jo sóc la Conxita i formo part de l'equip directiu de l'escola. En concret, en sóc la directora. Treballem a l'escola Montessori de Rubí, que és un centre on la diversitat és principalment el nostre motor, no? És al voltant de la qual doncs, tots els projectes de l'escola estan funcionant. Com a tret identificatiu en aquest sentit, hem de parlar de bretxa digital molt, molt marcada. No? Llavors, tenint en compte aquest primer punt, partim a la següent base i és que el lideratge en l'àmbit digital està totalment delegat i compartit. Em refereixo a que des de direcció ens impliquem amb tot el procés de l'implementació del pla digital, però, evidentment, per això són aquí l'Àlex i l'Imma, perquè són dues persones capdals amb el projecte de l'escola, no? I al mateix temps hi ha altres persones també implicades. I això semblava important de destacar. Bé, en principi, un dels punts de partida que tenim en compte és que era una idea comú que la disparitat dins de la competència digital, tant a nivell de docents com a nivell d'alumnat, és potser amb l'àmbit dins dels projectes de centre on més marcada hi és aquesta disparitat, no? Que pots trobar diferents nivells a partir dels quals és molt difícil crear una unitat, no? En aquest sentit,
el per què queden dins de la resposta. Era necessari saber en quin punt ens trobàvem cadascú de nosaltres, no? D'altra banda, també responem al per què tenint en compte que tenim un compromís al projecte educatiu de centre en el qual s'ha d'implementar una estratègia digital, diguem-ho així, ja, no? Aquest compromís l'havíem de reflectir amb el projecte de direcció que es va iniciar l'any 2016, quan vam formar un equip nou. I, en principi, un dels principals objectius d'aquest projecte de direcció era impulsar un canvi metodològic on la competència digital hi tenia un paper capdalt. Era importantíssima. A partir d'aquí, també ens trobem amb que la inquietud del centre per implementar la tecnologia és alta, no? Està el claustre motivat, l'escola hi té ganes i hi ha gent amb moltes necessitats de compartir el seu coneixement i tot plegat crea un poti-poti que realment havíem de buscar un punt de partida amb tot, no? Teníem inputs molt positius i havíem de conèixer aquest punt de partida. En general de la comunitat, no només parlem de professorat, sinó que partim de les necessitats que es generen dins d'un centre, no? D'una banda, i ja acabo, vam aconseguir uns indicadors tangibles com són resultats, com és el nivell de formació dels diferents sectors, bàsicament del professorat, quin és el nivell realment usuari que tenim al centre o senzillament si som molt navegadors però en canvi no som usuaris. Bé, hi havia una sèrie d'interrogants que els havíem de posar mesurats, que eren aquests indicadors, però d'altra banda, per nosaltres era important també centrar-nos en l'observació i en les vivències del dia a dia. Una mica el Jaume abans ho apuntava, no? aquest tret, que està molt bé tenir mesures tangibles, però alhora també era important veure el dia a dia i observar el dia a dia per tal de partir, per anar afinant millor aquest punt de partida del que serà el pla TAC, no? Enmig d'aquest projecte incipient de direcció, entrem a formar part dins el programa Magnet, Magnet Aliances per l'Èxit Educatiu, impulsat per la Fundació Bofill, i a partir d'aquí ja ve la revolució, perquè tot el que havíem anat establint amb un projecte limitadament ambiciós, es va desbordar i vam començar a aspirar una mica més, no? Amb la qual cosa diríem que el diagnòstic va tenir dues etapes. La primera, que era la inicial, amb la que realment vam començar a caminar, i la segona, amb la que vam veure amb què els avenços que anàvem aconseguint i els nostres aprenentatges prenien forma i realment aquí la diagnosi va quedar una mica obsoleta i vam haver de fer un segon pas. I deixo pas als meus companys, que són realment els que lideren aquests projectes. Hola, bona tarda. Som l'Imma i l'Àlex. Jo soc la coordinadora de Cultura Digital del centre i l'Àlex és membre també de la Comissió de Cultura Digital i Grup Impulsor, que ara us explicarem això una miqueta més detalladament de què parlem. Pel que fa a processos i resultats, hem volgut destacar com 5 punts claus. Entre ells està la necessitat de comunicació. Nosaltres ens vam identificar que hi havia una necessitat de donar-nos a conèixer com a escola dintre del projecte, a través de diferents mitjans de comunicació. Això va implicar que tothom necessitava assolir un rol i que s'havia d'implicar molt més. Per exemple, cada mestre es responsabilitza de redactar escrits i de crear material audiovisual sobre diferents activitats que facin a l'aula i després aquest material preparat és el que se difon a través de la web, del Twitter, de les xarxes socials, el butlletí digital, etc. Un altre punt que considerem clau seria referent a l'organització de recursos. Clar, nosaltres, en principi, des de l'escola hem hagut d'aprendre a gestionar els recursos dels que disposaven, que en un principi eren més aviat ajustadets. O sigui, no feia falta un gran volum de material per començar a introduir aquest canvi metodològic que nosaltres volíem. Actualment, el que hem fet és localitzar i reunir tot aquest material en un espai on també està acompanyat de diferents propostes
que donem idees i oferim, i amb mestres que serveixen com de referència per poder acompanyar en aquestes potser noves activitats o nous recursos per treballar. A veure, ara podríem dir que a l'escola tothom és capaç, en un grau major o menor, d'aplicar aquests recursos tecnològics dins de l'aula. Vale. També una altra necessitat que vam trobar va ser la de crear un grup de treball, que anomenem Equip Impulsor, no? Perquè portés endavant aquest canvi que estava fent l'escola, impulsat també sobretot per l'equip directiu. Aleshores, en aquest equip impulsor hi ha dos membres de cada comunitat de l'escola. Nosaltres tenim comunitat de petits, de mitjanes i de grans, i també està l'equip directiu. Ens reunim com a mínim un cop al mes i tractem diferents tipus de temes que estan enfocats a promoure la difusió de l'escola, així com també què podem fer per continuar innovant, per compartir experiències entre companys i també com podem implicar tothom al projecte de l'escola. Continuar implicant tantes famílies, els alumnes i a tots els docents. Un altre aspecte que és rellevant és que la persona de coordinació de la cultura digital pertany també al grup impulsor i assisteix a la coordinació de comunitats quan se li requereix. El que volem dir en això és que la coordinadora de cultura digital ha estat per nosaltres, i creiem que ha de ser, no?, una de les peces claus també per portar endavant el canvi metodològic i tecnològic a l'escola, no? Ha de ser una persona de referència en aquest tema, ja sigui per compartir o per donar suport quan sigui necessari. Per un altre costat, també volem destacar que a l'inici del projecte ens vam trobar, del projecte Magnet, no?, ens hem trobat amb l'oportunitat de realitzar una formació cada any, que ens l'ha impartit el Frank Sabater, que està centrada en metodologies actives, el moviment maker i robòtica educativa. Aquesta formació de 3 anys ha permès a tot el claustre posar-nos en el rol d'alumne, i la gent ha fet coses que d'una altra forma no les hagués fet mai, que no s'hagués vist capaç. És a dir, tot el claustre ha dut a terme activitats de robòtica educativa que per si sols segurament no haguessin fet, i ara, tal com comparteixen, es veuen molt més capaços de fer-ho. Per tant, la formació creiem que és un aspecte molt clau a tenir en compte en aquest canvi. Pel que fa a l'intercanvi d'experiències, doncs, amb la idea que vam tenir de crear tallers, de que siguessin grups flexibles i compartits, ens asseguràvem de que tots els alumnes realitzaven i passàvem i feien les diferents propostes que cada mestre dominava més, no?, que s'havia preparat. Per exemple, el mestre que preparava i que duia els temes dels tallers relacionats amb l'àmbit més tecnològics, o el que feia el taller que era de l'àmbit més artístic, no? Aquest curs, en canvi, arrel de la nova situació de pandèmia, no?, que sempre podríem pensar que és un aspecte negatiu, també ens ha donat l'oportunitat de que, ja que els alumnes estaven en un grup bombolla i que eren un grup estable, eren els mestres els que hem hagut de fer els tallers de tots. I això ens ha donat una manera de compartir experiències i aprenentatges entre nosaltres i d'atrevir-nos a dur a terme àmbits en els que nosaltres abans no ens sentíem segurs. Per exemple, el que comentava el meu company, no? Doncs, gent que mai havia fet res de robòtica, doncs, aquesta vegada doncs, ho ha provat i, a més, s'ha tirat endavant i ho ha pogut fer. O sigui que en aquest punt penso que també ha estat molt, molt positiu. I bé, aquesta seria en principi la nostra experiència. Molt bé. Moltíssimes gràcies també per la vostra experiència. Ara tenim una estoneta de taula rodona. Per tant, també entraran la Carla i la Mercè i, evidentment, la Marta. I estarem tots per algunes preguntes. És que jo he anat prenent nota del que dèieu i la llista de preguntes que m'ha sortit és immensa, perquè era superinteressant tot el que estàveu dient. I llavors, tant la Marta com jo anirem deixant algunes preguntes. I la idea és que és una taula rodona, per tant, jo la llançaré amb algú directament, però entre vosaltres podeu participar, Per tant, tot i que li preguntin a algú, sense manies, comparteu la resposta o dieu que no hi esteu d'acord, si convé, o el que faci falta, Vull dir que sigui una mica taula rodona i que no sigui pregunta-resposta, pregunta-resposta, que també bé. Crec que pot ser més interessant, no? A mi, i no és cap crítica, Vull dir que m'ha agradat molt, i agrair-vos primer que estigueu aquí, agrair-vos que vulgueu explicar l'experiència, que no és gens fàcil. Però sí que, parlant de diagnosi, sobretot, que és el que ens centrem, no he sentit enlloc i no sé si ho heu fet, Igual no ho heu fet i ja està, i no passa absolutament res, i si ho heu fet sí que m'agradaria conèixer una mica com ho heu fet, és incorporar la veu dels alumnes. He sentit diagnosis i enquestes de professors, i he vist coses, però no sé si en aquestes diagnosis
i entenc que a primària encara deu ser més difícil de secundària, que ho és molt, eh? Si d'alguna manera heu pogut, quan feu diagnosi, heu pogut incorporar aquesta veu de l'alumne, si realment l'alumne també diu com està el centre, en què hauria de millorar o en què no hauria de millorar, no? I deixeu-me començar, per començar algú, després entre vosaltres ho contesteu tots, amb la Mercè, que la tinc aquí, mira, l'he vist aquí il·luminada i dic que és la Mercè mateix, vale? I després els altres, si voleu dir la vostra, doncs endavant. Els alumnes d'alguna manera poden participar en aquesta diagnosi o ho han fet? Jo volia afegir un afegitó en aquesta pregunta. I les famílies? Si la podeu respondre també. Vinga, va, endavant. A veure, tema alumnes és complicat, la veritat, perquè, a més, si remuntem al primer PLATAC del 2010, bé, en aquell moment era impossible. I el segon, doncs, també va ser, és complicat a primària. Famílies no, perquè hi ha l'AMPA, en el nostre cas, la nostra escola és una AMPA potent, que hi ha bona relació i de fet l'AMPA ha participat en tema de dotació, de compres, i les famílies a través d'assemblees estan una mica informades del projecte, estan informades del que fem. Clar, costa arribar a tothom, perquè a vegades amb prou feines tens la sensació que arribes al claustre, costa arribar a tothom. Però... Sí, era només si havíeu fet. Eh? Hi ha algú dels altres, dels altres dos, o la Carla o el de Montessori? Carla, digues. Nosaltres, que els nostres alumnes ja són una mica més grans, la veritat és que al principi no. La primera vegada, quan vam fer la diagnosi, quan vam fer el PLATAC, vam pensar més en el docent, no? En què sabia el docent, en com plantejar-ho per part del docent. Amb el temps, no? Hem anat formant part d'alguns programes d'innovació i així, i en aquests moments sí que et demanen. I els alumnes, i n'has d'informar els alumnes i ells què en pensen, i sí que de tant en tant hem creat alguna taula rodona, algun debat, no? Per veure ells com ho veien i què en pensaven. En el nostre cas, en el nostre centre, com la Mercè, l'AMPA també està molt implicada en els canvis que es produeixen en el centre i sempre ens ajuda, tant en dotacions com en informació. Nosaltres també hem anat canviant la nostra manera de comunicar-nos amb les famílies, no? I hi ha hagut un treball molt extens d'ensenyar també a les famílies aquestes noves tecnologies, aquestes noves maneres de comunicar-nos. I, bueno, intentem, tant com podem, tenir en compte tant a l'alumnat com a les famílies. Que bé, genial. No sé si a Montessori heu fet alguna cosa o passo una altra pregunta, eh? Clar, també estem parlant de primària, eh? Amb el nostre cas, el que tenim de punt de partida és que l'AFA fins ara, en aquest sentit, era feble. Hi havia bona relació, però no podem dir que estiguessin implicades amb el nostre canvi tan activament com ho està la nova junta d'AFA que tenim des d'aquest curs, amb el que realment també hi ha gent que tecnològicament és competent i, evidentment, volen estar informats al dia. No? No només és un AFA que els necessitem diners per... No, vull dir, és un AFA amb la que també s'hi compta. Una mica com el que deia la Mercè. Sí, Mercè? Sí. Evidentment, abans és cert que els nens i les nenes no tenien ni veu ni vot amb les nostres planificacions. I bé sigui de manera formal o de manera informal, és una actitud que hem anat corregint. Potser tenim encara molt recorregut, però sí que ara es tenen en compte els seus gustos i sobre això se'ls escolta. Potser no els demanem obertament una opinió en forma d'enquesta, però sí que se'ls escolta sobre el que prefereixen, el que no prefereixen, que voldrien, quin tipus de màquines voldrien tenir al centre, poden triar quins tallers van. Em refereixo que potser ho anem incorporant a poc, però tens tota la raó, Jaume, que crec que hi ha una mica de recorregut de millora per assolir aquest tema. Que guai. No, perfecte, estic totalment d'acord, eh? I que no és gens fàcil, eh? Jo pregunto per això, eh? Si algú ens pot cobertar, perquè és un tema complicat de fer, o si heu fet alguna cosa, l'experiència ens pot ajudar, no? Una altra cosa que no diré que m'ha sorprès, però m'ha agradat, és que tots tres heu coincidit amb la formació. I tots tres heu dit que molt important la formació, ja sigui d'un extern o entre fic de vosaltres, i tots tres ho heu fet, no? Clar, em surt la pregunta, i no vull saltar de la llaga, eh? Però, i com ho feu perquè el claustre s'engresqui?
És la pregunta de sempre. Eh? Tots sabem que la direcció pot tenir una idea superinteressant i ara farem això i farem això altre i muntes una formació i se t'apunten tres. I nosaltres, doncs, el claustre érem 50, no? I llavors, en el vostre cas, tots tres, ha semblat, com ho explicàveu, que era un cas d'èxit i que les formacions havien anat molt bé. I llavors ara, us demano només el secret per aconseguir això, que és fàcil, aconseguir. Quin secret heu tingut perquè realment hi hagi èxit en el claustre? Eh? Si voleu començar amb Montessori ara, com ho heu fet per enganxar la gent i que la gent realment s'apunti i estigui motivada i faci coses, com dèieu, de robòtica a l'aula que no fan normalment, no? Que no haguessin fet sols? Quin és el secret ara? No t'escolta ningú? Digue-nos el secret ara. Bé, en el nostre cas, jo crec que la figura del formador i la seva qualitat és molt important. Nosaltres hem fet moltes formacions amb la mateixa persona que és el Frank Sabater i la veritat que tenies ganes d'anar. Sempre et donaven ganes d'anar a veure què passava aquell dia. Cada dia era diferent, hi havia alguna sorpresa i en si motivava molt. És a dir, ha de ser de qualitat la formació que, bueno, a vegades no, et trobes coses que potser no s'ajusten, però en aquest cas nosaltres creiem que és la qualitat i en quant a les formacions entre nosaltres, jo crec que sempre ens interessa, tenim ganes de conèixer el que fan els companys i jo crec que això ja per si ja motiva, no? A veure, perquè com normalment estem nosaltres a l'aula, no tenim molta oportunitat de compartir, crec que la majoria de gent vol veure què fa l'altra gent a l'aula, almenys en el nostre cas. Jo volia fer una pregunta. Bueno, endavant, perdona. No, el que anava a dir és que el que està molt bé d'aquestes formacions, perquè clar, després de fer classe durant tot el dia i tot, és que tenia realment ganes de fer aquestes formacions. Jo penso que també el secret estava en que ens hem pogut posar en la pell de l'alumne. O sigui, ens sentien alumnes que nosaltres estàvem aprenent i fent aquella formació tal com la faria l'alumne. O sigui, que realment estàvem aprenent. I llavors ens veien en quines dificultats ens podíem trobar, que també veiem quines dificultats es podria trobar l'alumne i clar, això realment està molt positiu i engrescador, que és el que et deia. A nosaltres ens va costar, Fem formació, però les primeres formacions no teníem gaire èxit. Nosaltres hem apostat gairebé sempre per les formacions internes de centre, és a dir, formacions que fa el mateix personal del centre. I al principi teníem un claustre, nosaltres tenim un claustre de 80 i pico docents, i teníem una part important del claustre reticent a totes aquestes innovacions. I al final ha sigut una mica el boca a boca, una mica el docent que fa les formacions, una mica el compartir experiències en els equips docents, no? Doncs en els equips docents de tant en tant fem una reunió que és compartir tot allò que estem fent. Ja les portem una mica preparades, eh? Ja parlem amb un professor concret o una professora i li diem, va, avui explica això que fas, que és molt xulo. I d'aquesta manera, amb el temps, hem anat engrescant a molta més gent. El confinament també ens ha ajudat molt en el nostre cas. Eh? La gent s'ha hagut de posar molt les piles i, per exemple, en aquests assessoraments que estem fent ara, tenim la meitat del claustre apuntat per aprendre a fer servir les eines que utilitzem més habitualment en el centre. Però ens ha costat, no des del principi tothom hi va estar a favor ni va voler integrar-se. En canvi, ara, doncs això, entre que els formadors som nosaltres, una mica el boca a boca, una mica aquest compartir, veure que hi ha eines noves, que com les utilitzen els altres companys, doncs tot això ha anat fent que la gent es motivi més i tingui més ganes d'aprendre. Nosaltres també ho hem fet molt a través de claustres pedagògics i formació interna de centre. En aquest cas no ens ha costat tant, perquè clar, és una escola més petita, som 30 mestres, i a veure, no diré que assisteix al 100% dels mestres, però hi ha una assistència alta. I a veure, molta formació entre nosaltres i compartir experiències també. Els projectes que hem fet més tecnològics els hem compartit. I és la manera també d'arribar a tothom, de motivar, de saber que es fa a la mateixa escola, perquè clar, dintre l'escola, doncs, costa a vegades veure'ns i són aquests moments que bé, que val la pena. Una mica això que dieu, eh? Una mica de compartir, que sempre a vegades que ens quedem el que fem nosaltres a l'aula per nosaltres mateixos i justament estem en el contacte tots tres, que és allò, i segur que el passadís ha servit per moltes coses, perquè ho he dit aquí de com pensa un, que xerri, ha servit per moltes gràcies. Marta, volies preguntar no sé quina cosa, no?
No, res, jo ho he respost una miqueta. Jo el que volia preguntar és que si s'hagués de posar fil a l'agulla en els centres que realment hagin d'engegar ara, quin consell podríeu donar per tal de... O sigui, què és millor? Fer un grup impulsor, la comissió d'estratègia digital de centre? Si es fa una comissió d'estratègia digital de centre, implicar diferents persones i després presentar-lo al claustre, com ho veu començar, això? Bé, amb el nostre cas, si permeteu, començo, que potser també respon a l'altra pregunta. Creiem que és molt important il·lusionar amb l'equip. I d'una manera o altra has d'aconseguir que aquest equip s'il·lusioni pel projecte que vols tirar endavant. Evidentment, ara no és qüestió d'una vareta màgica, que dius, apa, tothom està il·lusionat. No, evidentment és una feina que penso que la part més important és a través de la delegació de lideratges. Pretendre que un equip directiu sigui la bandera de tots els projectes que s'impulsen en una escola és cremar-ne molts d'entrada. En canvi, si els projectes importants els lidera gent que realment s'ho creu i gent que és capaç de moure els companys i les companyes, doncs penso que és la primera, la base, la principal, un bon lideratge convençut que sigui capaç de compartir el seu entusiasme. I això no vol dir estar sempre d'acord amb tot, sinó compartir vol dir posar sobre de la taula què necessitem i què no necessitem. I que des de la primera fins a l'última persona de l'escola estigui involucrada és la clau de volta de l'èxit de que un projecte tiri endavant, més o menys, no? Al nivell d'estar involucrats, però en resum, repartir lideratges. Nosaltres, en el nostre cas, també vam partir d'això, d'acord, vam formar una comissió, alguns docents, som docents de diferents àmbits, tots engrescats, però vam tenir molt clar des del principi que tot allò que féssim havia d'anar en consonància del que s'estava fent, perquè si no ens trobaríem una gran part del claustre que no tindria la voluntat de canviar tant. I havíem d'intentar que el canvi fos progressiu. I la nostra manera va ser, us preguntem què esteu fent. I a partir del que esteu fent, doncs mira, amb una petita modificació ja estarem complint l'expedient, com si diguéssim. I aquesta va ser la nostra manera d'entrar. Digueu-nos què esteu fent i mirem de reconduir-ho. I això ho fem cada any. Cada any els hi preguntem, recordeu allò que ens vau dir que estàveu fent? I per tant, ho hem assignat aquesta competència, ho treballem d'aquesta manera, encara ho esteu fent, heu canviat alguna cosa. Intentem sempre implicar tothom. D'aquesta manera, nosaltres és la que ens ha anat bé per funcionar. Tenir tothom content o implicar tothom o fer que la gent doncs vagi canviant a poc. Perfecte. I jo, en el nostre cas, jo volia comentar que a l'escola ja fa 16 anys que hi treballo i una mica l'evolució. Recordo que quan vaig entrar era substituta i la comissió TAC érem 3 persones i em van posar allà realment perquè era la comissió que no volia anar ningú. Mal. Llavors, amb el temps va anar canviant, va començar a entrar gent que li agradava més el tema de l'estat, més implicada, i vam formar un grupet, això parlem d'uns quants anys, de gent que es va començar a involucrar. A nivell d'escola es va decidir que la comissió de TAC la formessin membres de diferents cicles i gent també interessada. I aquí va ser una mica la clau, perquè el fet de que hi hagués representants de tots els cicles a la comissió, doncs va facilitar la transmissió al professorat. I bé, jo parlo molt, clar, són molts anys, ràpid, però la idea és aquesta, que es pugui transmetre a través d'una comissió TAC. Perfecte. La veritat és que tenia moltes més preguntes per fer, però se'ns fa l'hora i havíem dit que acabaríem més o menys a les 7. Per tant, volíem agrair-vos que hagueu vingut, que ens hagueu explicat això. La veritat és que ha sigut un plaer sentir les vostres experiències directes. El xat està ple de comentaris, també agraïm-vos que hagueu estat aquí i compartiu aquest lideratge distribuït que esteu fent, aquesta comissió, aquestes ganes, aquesta energia que deu transmetre, en aquest cas, les 3 escoles. No? Nosaltres també anirem tancant la sessió perquè ja ens arriba l'hora, diguéssim, volíem ser més o menys
puntuals. El que dèiem, ha sigut una sessió de presentar una mica l'estratègia digital, però no entrar en fons exactament com és l'estratègia. Hi haurà més sessions per fer-ho i quan estigui publicada serà més sentit, però sí començar a entrar una mica en aquest pas de, bueno, hem de saber on estem. Abans de pensar on anem, volem anar a parar, hem de tenir molt clar el centre on està. I per això les activitats en el sentit de mirem-nos nosaltres com a professors, encara que no sigui de l'equip directiu, o sigui que ho sigui, és igual, exactament on som, no? Quina competència tinc jo i cap on puc caminar, com a mínim personalment, per millorar en aquest sentit, no? Segur que si arrenquem això, després ja podem començar a pensar, i ja sortirà el document, per dir, bueno, i a nivell de centre, com ho fem, no? I de forma col·legiada entre tots i compartida entre tots, no? Per tant, aquest és el camí que avancem i que, evidentment, és un camí llarg i que no serà pas curt. Marta, afegim alguna cosa més? No, res. Donar-vos les gràcies a tots per la vostra participació i el vostre interès. I esperem, ens pregunten pel xat quan sortiran publicats els documents. Jo espero que sigui molt aviat. Aviat. El segon trimestre, de fet, està engegat. Vull dir, sortiran tan aviat com sigui possible. M'alegra molt que es pregunti perquè vol dir que hi ha ganes de tirar endavant. Correcte. Doncs res, deixem pas a la Tona, que és qui tanca. Per anar tancant, agrair-vos, Marta, Jaume, la vostra implicació. A través del xat, a més, hem anat veient doncs, com molts de vosaltres precisament dèieu que ja us adonàveu que tot el que és l'estratègia digital no és només doncs, competència de la comissió o de l'equip directiu, sinó que veritablement heu vist la importància del paper i la participació de l'alumnat, de les famílies, absolutament de tot el claustre, no només, doncs això, unes persones puntuals d'aquests claustres, no? Per tant, jo crec que a partir d'ara també veiem quina és la nostra tasca de ser competents digitals, de fer que veritablement tots els alumnes siguin competents digitals i tot a partir també d'aquests documents que, com dèiem, es publicaran i esperem que sigui així abans d'acabar aquest curs 2020-2021. Agraïm que estigueu aquí, que ha sigut la tercera sessió, la quarta sessió d'aquesta xarxa de competències, la xarxa territorial, la tindrem el dia 8 de març amb un nou tema, també molt, molt associat a aquest de l'estratègia digital. Avui era un tastet, esperem que us hagi agradat. Ens veiem, per tant, el dia 8. Teniu el Nodes, teniu a l'Odissea les presentacions, no les d'avui, sinó els documents als que s'han referit i les presentacions que avui s'han fet, doncs al llarg d'aquesta setmana segur que les tindreu al Nodes i a l'Odissea. Molt bona feina a tothom i endavant. Adéu i bona tarda.